Bon dia, com estàu? Som Edu Gaviño, instructor de marxa nòrdica i feim molts de programes de marxa nòrdica amb CIMET. I avui, a part d'això, com que també som mestre, vos volia proposar un parell de jocs per fer a casa. Jocs i reptes que tal vegada puguin anar bé per passar l'estona i disfrutar un poquet. Avui no. Bé, i doncs primer és un circuit de, pot ser de xapes o de taps, nosaltres hem posat taps, i simplement si teniu cinta aïllant, si ho feis a dins casa, si teniu guixos, si ho feis tenint un terrat, o teniu un poquet de terrasseta a la fora, i nosaltres ho hem fet a dins en cinta, i bé, després el podeu personalitzar com vosaltres vulgueu. Realment, aquí, com que tenim coses no, però temps poden dedicar a personalitzar el recorregut. Cada un té una xapa o un tap i ens hem de posar d'acord, poden jugar un, o dos, o tres, els que siguin, o de la família. I el primer se llença i ara li tocaria a l'altre. I anem fent una cursa. Què passa? Que si me surt del recorregut, doncs aquest torna enrere i ara li tocaria en aquest. I podeu posar tant d'obstacles com voleu. Ara qui tocaria? Aquest d'aquí. I el mateix. Impressionant. I ara tornaria a tocar aquest. Aquest, jo crec que avui no li ha anat bé el berenar, perquè sempre s'ho surt. I ara qui tocaria? Doncs aquest d'aquí. I anant fent la competició. Que difícil. Molt bé. Vinga, Menci, ja comença. I ara quan arriba el moment final, màxima expectació, el darrer llançament pot ser... Meta! Vos presento el segon repte. Necessites un poquet de cinta adhesiva, un tàper, una fibrereta, un coixolet, un potet que us vagi bé, perquè hem de fer cistella. Cistella amb aquestes pilotes. Jo n'he fet de paper d'alumini, d'un full de paper que tenia, i em feia mare la pilota de tenis taula. I bufant has de ser capaç de fer recorregut per la taula fins a arribar a fer cistella dins el poal. Molt bé, i després vosaltres el podeu complicar com vosaltres vulgueu. La idea és la mateixa, esbufar la piloteta i arribar. El que passa és que vosaltres podeu posar els obstacles que vulgueu, que trobeu, que us faig ganes, i anar bufant, i què passa? Que se complica. Se complica un poquet. Bueno, la idea és la mateixa. I ara us presento una opció que, bé, podeu posar tant de potets com vulgueu i podeu numerar-los, de tal manera que pugueu fer una competició entre un o l'altre, o intentar fer el número exacte. Recordeu que heu de partir de l'altre costat, anar bufant i intentar tirar el mateix dins el potet. Què passa? Que podeu fer un poquet de matemàtiques d'una manera així més distreta, més divertida, negociar un poquet amb els papis i els mamis, i mira, menys matemàtiques de quadernat i més matemàtiques de jugar. Us presento un altre repte, el tercer. Necessitava unes cartes de qualsevol tipus, que tingueu per casa, uns cromos, unes tarjetetes, el que vulgueu, i una botella un poquet plena d'aigua perquè pesi un poquet, i està, si pot ser un poquet més ampla, millor, us anirà millor. Perquè consisteix en
bufar les cartes i que només en quedi una. Super difícil. Aquest no vos sortirà a la primera, si vos sortirà a la primera vos graveu i bueno. Tenim el quart repte. Se necessiten una llau, una escapentura per casa en teniu, o, sí, o gent que té pessetes per fer construcció, el que us vagi bé. Començarem fàcil, simplement s'ha de fer una torre de llaunes. La llauna normalment quadra l'una de dins l'altra. Jo vull intentar fer les torres el més altes possibles. Fins que caigui! I bé, després, més difícil, se complica un poquet si en comptes de damunt una taula o damunt una cadira o en terra o aguant a damunt una mà, perquè no... és un poc més difícil. I la darrera opció en les llaunes és amb una rullola, un poal, i heu de posar aigua de dins i un plat, jo n'he posat en un parell que són de plàstic, i clar, hem d'aconseguir fer la torre. Ara amb el problema que la llauna està en moviment, el plat està en moviment i és més difícil intentar aguantar l'equilibri perquè el plat se mou i he de fer la torre el més alta possible. Què passa? Que tenim aigua i això, si voleu fer millor la terrassa o si teniu un balconet o alguna cosa, segurament el papi i el mami estaran més contents. I el darrer repte per avui, se necessiten un full de poder agafar de diari, de revistes, jo tenia aquest per casa que no utilitzava, i se tracta de fer un camí per, bueno, per tota la casa, per el que vulgueu, per menjador, de menjador a la cuina, de la cuina al bany, i amb l'objectiu que només podem trepitjar el que són els fols de colors. Si és una persona, se necessiten dos fols, i si se va afegint més gent per jugar, hi ha de bon fort més que persones. La idea és col·locar-se damunt un full, col·locar-ne un davant i te vas movent. Què passa? Que ara has d'agafar de darrere, posar-lo aquí davant i seguir. I quan són dos, per exemple, el que està darrere agafa el full, el passa davant i el tornem a col·locar. Si anem avançant fins a bon borgó, podeu fer 50.000 km. Bueno, chicos, chicas, això és la meva proposta d'avui. Simplement que dediqueu un poquet de temps de cada dia superimportant a jugar i segurament us passarà més estès més ràpid. I una cosa sí que és important, quan tragueu totes aquestes a per tot, ajudant a la família, els papis i les mamis, a raconar les coses. I agafant la cansa de raconar i a raconar. Avui, vosaltres també podeu preparar rectes si voleu i mos ho aneu compartint. Molt bé, a jugar, a disfrutar, adeu!